Hola, estem ací en el Centre Social de Benimaclet i van a començar la primera clase del curs d'Economia. ¿Cómo era el curso? De momento muy bien. ¿De qué trataba? Bueno, pues és que és una iniciativa molt interessant perquè se trata d'ensenyar economia a gent que, com jo, per exemple, no tenim ni idea d'economia. Pues cada 15 días tratamos un tema diferente. Pues hemos tocado temas de hipotecas, hemos tocado temas de ahorro. Hem vist que estan venint molts periodistes de la tele, de la 1 i de Canal 9. Anem a veure-ho. Som reporters com vosaltres i hem vingut a fer el mateix reportatge. A veure, vos podríem fer unes preguntes sobre, per exemple, a tu te pesa la càmera quan la dus? Sí que pesa, sí. Quantes persones sou en un equip? Solem ser 2 o 3 com a màxim, però també depèn del tipus de producció que estigues fent. Per a cobrir una notícia, generalment 2. Sí que pesa, sí, però un munt. Jo lo més pesat que alce és la pluma estilogràfica. I te pesa? La pluma? Sí. Pues te dic una cosa, a vegades pesa més la pluma estilogràfica que la càmera. Ens pots donar un consell per a els joves reporters? Jo crec que quan vas a gravar sobretot has d'informar-te del tema que vas a fer. Aneu sempre en la veritat per davant, estigueu sempre ahí, pase lo que pase. Y pensar en imágenes también, yo creo que es importante pensar un poco en imágenes, ¿no? Si estás en televisión, pues... A veure si ens deixem a l'altra banda, jo entrevistant a tu. Economía, càmeres gegants, reporters, a mi m'ha agradat un muntó. Jo, dins uns anys, em veig com a reportera professional. I jo em veig com a càmera, encara que la càmera pesa.